A l'estadi Santiago Bernabéu es jugava el primer clàssic de la temporada 2005-2006 entre el Real Madrid i el Barça, un ambient magnífic a l'estadi madridista i un autèntic partidàs que jugaria el Barça en un partit inoblidable, un Barça que formava amb Valdés, Oleguer, Edmilson, Puyol, Van Bronckhorst, Xavi, Márquez, Deco, Messi, Eto'o i Ronaldinho. L'11 del Madrid en Casillas, Michel Salgado, Sergio Ramos, Iván Helguera, Roberto Carlos, Beckham, Pablo García, Raúl Zidane, Robinho i Ronaldo. L'espontani posant les notes entre cometes de color abans de començar el partit i la contundència dels membres de seguretat del Bernabéu per aturar aquest curiós seguidor. I el Barça que aniria disposat a amargar-li la festa a un Real Madrid que aleshores era només un punt per sota del Barça, era tercer amb 21 punts, el Barça segon amb 22 i el líder era, atenció, l'Osasuna amb 24. Atenció aquí a Samuel Eto'o, que tenia la primera clara ocasió de la marca. La passada llarga, el control d'Eto'o, i aquí a punt està Sergio Ramos a fer-li penal. Puja Messi, el primer partit de Messi al Bernabéu, continua Messi, deixa per Eto'o, la rematada d'Eto'o i el gol del Barça. Al minut 15 de la primera part, Samuel Eto'o que aconsegueix el 0-1. Desbroncada al públic per l'exmadridista, la jugada que ha iniciat Messi, el control d'Eto'o i la definició del camaronès. I res va poder fer la defensa blanca de l'equip que entrenava Vanderlei Luxemburgo. Continuava dominant la situació al Barça, el Madrid molt poruc. Deco, el xut Deco, fora. Recupera Xavi, deixa per Messi, se'n va d'un, continua Messi, pica Messi, Casillas no pot rematar. Eto'o, pilota per Ronaldinho. Una bona jugada, no, del Barça, que bé Leo Messi, superant Iván Helguera. Allà falta i targeta groga que ensenya Iturralde a Ronaldinho. Per aquesta acció, i és ara Xavi qui mira de fer jugada. Eto'o, Ronaldinho intenta salir a Roni, continua Roni, s'avança un pèl massa la pilota i finalment atura Casillas. Ronaldinho supera Sergio Ramos, continua Roni. Va ser de nou Ramos, la centrada de Ronaldinho, no pot tocar amb el cap Messi i finalment és servei de porteria. Segona part, juga Xavi, però el xut, fora. Tota una demostració d'intencions del Barça en aquest segon temps. Gio per Ronaldinho, continua Roni, el xut de Ronaldinho, Casillas i a prop de la jugada Messi per si de cas. Ho prova de nou el Barça. Roni, la deixada per Van Bronckhorst, la centrada. Eto'o que es queixa d'un possible penal. Aquí en l'acció, penal claríssim de Roberto Carlos sobre Eto'o, però vaja, indiscutible. I a més sense la pilota pel mig, hauria de ser penal i expulsió de Roberto Carlos. Robinho mira de fer jugada, va pel terra Robinho, tampoc indica res l'àrbitre en aquesta acció. Targeta groga per Robinho per simular penal. Aquesta és la jugada de Robinho. I en aquesta acció Raúl es lesionaria i hauria d'abandonar el terreny de joc. Xavi es desmarca Messi, rep l'argentí, continua Messi, la definició de Messi, Casillas que estava evitant que el seu equip estigués encaixant una golejada escandalosa.
Raúl, que no pot continuar, ha de deixar el terreny de joc. I el braçalet de capità que se l'endú l'home que el substitueix, Guti. I el Barça continuen, Ronaldinho agafant la pelota al mig del camp, continua Roni, supera Sergio Ramos, continua Roni ja dins l'àrea, continua Ronaldinho, la rematada i el gol. El golaç de Ronaldinho, sensacional. Santan càtedra a l'estadi Santiago Bernabéu. Ronaldinho marcant el segon del Barça. Després una jugada plena de potència, velocitat i habilitat. La desesperació en els rostres dels jugadors del Real Madrid. I el gran gol de Ronaldinho. Veiem la jugada repetida. L'acció de Ronaldinho supera Helguera després d'haver superat Sergio Ramos, aconseguint batre, ara sí, Iker Casillas, que no ha pogut fer res per evitar el 0-2. Era el minut 59, cada mitja hora per endavant i temps per a que el Madrid intentés la remuntada, però va ser dificilíssim superar la defensa blanca en aquesta jugada de Robinho. La seva Santana no ha trobat cap rematador, ni Ronaldo ni tampoc Beckham. Ho prova de nou el Madrid, Roberto Carlos per la rematada de Zidane. Valdés. I veiem aquesta acció sobre Oleguer, que li costa a més a més la targeta groga a Pablo García. Contragol del Barça, Eto'o, continua Eto'o, se'n va amb velocitat, continua el camerunès, entra dins l'àrea, es marca Ronaldinho, s'ha creuat providencialment Sergio Ramos enviant la pilota a córner. Se'n va Pablo García, entra Julio Baptista. Continua dominant el Barça, Xavi per Messi, Eto'o per Messi, entra Messi, la rematada amunt. La rèplica del Real Madrid, Guti per Zidane, aquest per Ronaldo, xiula l'àrbitre i anul·la el gol de Ronaldo. Posició antirreglamentària del davanter brasiler del Real Madrid, aquí la veiem. Ben anul·lat el gol. Se'n va Messi, que ha fet un gran partit, entre Andrés Iniesta. Ocasió del Madrid, bona intervenció de Víctor Valdés, desbaratant la rematada de Michel Salgado. Ronaldinho enganxant de nou la pilota a la banda, continua Roni, supera de nou Sergio Ramos, entra dins l'àrea i torna a marcar Ronaldinho el gol que sentencia el partit. No s'ho creu Casillas. El públic aplaudeix en una imatge que ha donat la volta al món el gol de Ronaldinho. L'afició del Bernabéu, sàvia, perquè ha vist molt bon futbol, es rendeix davant la superioritat del Futbol Club Barcelona, que havia estat molt superior al Real Madrid. I aquí veiem de nou repetit el gol de Ronaldinho. I crits de fuera, fuera a les graderies del Santiago Bernabéu. Tot recriminant a la llotja que alguna cosa no acabava de funcionar en aquell equip quan tots just portaven disputades 12 jornades de Lliga. El Barça encara tindria més ocasions. Ara Iniesta enviant aquesta pilota per damunt el travesser de la porteria de Casillas. Últims minuts del partit, xiula Iturralde, final al Bernabéu, el clàssic favorable al Barça en una exhibició. Real Madrid 0, Barça 3.